Y al final va... Aquí no sé si no anaria o... Es que Dawi 5 ni fu ni fa. Nebel siempre se calienta, jugant. Es muy calentat. En aquest hi vaig. Venga. Uf. Mala sort. Nebel desqui jugam és més... És més calentat, però per aquí va totes. I després te la lia, perquè com que no saps què té, la rata... Ell va sempre. Sí, sí. I després arriba, te treus les cartes i tu t'has cagat i veus un 3 i un 2. No té res. Ja. O sigui, sempre és qui menys posa, de tant en quant, te fa una jugada que dius, me l'ha feta, però clar, després és el següent, ho perdo. S'ha calentat i... Ja són 30, 6... No, 15 i 30. 15 i 30. Ah, no sé què fent aquesta. No ho sé. És que també és molt ràpid, tio, no tenia temps per pensar. M'agrada perquè quan jugam nosaltres va tot molt més a poc i tal, però te posa un poc nerviós, també. Uf, mala sort d'aquesta, eh? Si toqueixo alerta, un 7... Un 7 tonto... Seria. Alerta, un 7 tonto, un 7 tonto. Hòstia, oh! El tenim. Damunt ets el darrer, abans que algú posta. Ojalà aquest aposti. Bueno, posa-li... el que trobis, sí. Més o menys, sí. Que no s'assustin. Millor que no es paguin uns quants. Mira, s'han cagat tots. Mira, almenys, tot aquell. Vale, vale. Ja has sortit guanyat, tu. Aquell no resisteix. Ja ha guanyat, ja ha guanyat. Molt bé, molt bé. Ja resisteix aquell, eh? És que sou així. Tu vas baixant, vas baixant, vas baixant, i tens una i tornes a repuntar. Exacte. Aquell sigueu lins, ja. Se'n perd, tio. Hòstia, mare de Déu. És que no... És típica partida que juguem aquí un dia i estem jugant 2 hores i dic, no he jugat. No, és que no he jugat, no he jugat. No he vist ni una puta mà, tio. He pujat una vegada, tio. Que ni una paret a dos, macho. Hòstia, i en puta... Hòstia, en Rossi, jo sí, és un puta calentat. Clar, va, ho entenc. Ara sí que se'n va un. Ara se'n va en dos. Un o dos. Mira. No. Oh, ningú. No se'n va, tio. Però s'ha quedat sí. Ara hi som. Menys mal. 80, s'ha pagat. Menys mal. Moment d'anar en calma. Va, que no s'acaguin. Aquell olín i aquell també. Bé, està. No tenen res. Ara hi ha bastant en joc, eh? Uf. Mira, tenim parella, tu. I possibilitat d'escalera. Jo quasi apostaria... Ha pujat aquell. Puja, olín. Doncs la jugam. Sí. És el que he dit. Quan són calentats, esperar un moment. Abans hi ha sort. Doncs no poden liar encara. Guanyem nosaltres, crec. Guanyem, vamos! Sí. Ara hi som. I mira, olé. Aquí, qui és el dret? No hi ha nom. Els d'on has terminat, al final. Ole. Vale, hem tornat a remuntar. Han tingut 2 jugades, i 2 jugades ens han forrat, eh? Però és perquè li foten a matar, tots. Si no, hi ha que saber jugar un poc... Estratègia, un poc d'estratègia. Ara ja estem calents, eh? Ara... Bueno... Ens han fet pagar 75. Jo mira que t'he dit que m'atirava olint. Inclusive. Però jo soc un calentat. Si no, iguala. De moment, igual. Que quan tinc parella jo m'ha calent molt, tio. Que no sé... Ja, però... Li has de guanyar a vegades... Però és que et baixa, hòstia. Ja, no és molt calentat. Va, dale, vinga. Confiem. Mira, Ivan, mira. 2 calentades meves... 6! Mira, Ivan! 6? Boah! Bastant mal jugat, però, perquè els dos tenien millors cartes. Sí. Bueno, però a vegades, mira, s'ha vist de sortir... Anem a Blackjack. No, lo de Pat... És com una boia de carn. Ni Ivan és un tros de carn, tio. Adéu, me'n vaig, que he de collir figues. Home, avui és divendres. Te figues tendres, eh? Avui... Estan ben tendres, avui. Ui, opa. Ara se m'ho està liant, eh? Uf, però aquell l'eliminen. Passam i si... Passam. I abans si guanyem alguna cosa. Uf, jo crec que és moment d'apostar, que tenim un 10. Sí. És la carta més alta. Així, dale. El que va a 99, per tant, si eliminen les altres. No s'iguala. Uf. Seguim tenint la carta més alta. Va, apostam, passam, vull dir. Uf. Ja li fot. No tenim res a perdre. Ja no tenim res a fer.
Mira. Guanyem nosaltres? Sí! Home, 2-2, mínim quedant segon. Eh? Ojo, eh? Estem jugant molt bé. Igualam, perquè saps, està bé. Han eliminat el bobo gay que ens estava tirant sí, coses. Sí, el tontito gay, molt de xerrar. S'ha anat calenta que seva. No. 2-2 aquí i després pillarem. Després anarem a l'altre i... Cui 8. Te dobla. Uf, és xunga aquesta, eh? No ho sé. Li multiplic. Ojo, eh? S'ha calentat ara. Jugatela. És que aquí hi ha que jugatela a vegades també. No sé què tindrà. Buas! Ara ja, te perdidos al río. De todo se aprende. Te perdidos al río. Uf, nos guanya. Uf. Nos guanya i nos guanya. Nos ha guanyat. Segons, dos partides segons. Dos vale. Calentades, que no s'han picat. Dos calentades, clar, dos calentades, sí. Però bueno, està bé. És que els trucos estan amb paciència. S'ha sí, calentada... Si te calentes, te desproven, però bueno. Però són poques, són... Ara hi són. No la vols, el Jota? Ara sí, ara sí. Puja-li 4 euros. Sí, no, no, puja-li 10 cèntims de primera. Li doblaré. Primera li doblaré. El pagues tu, ja. Jo el pago, aquesta partida la guanyem. Mira, ara ho veuràs tu. De Finisterre no es guanyaran, tu. Mira. França. Vés-hi. No, a Joan Francesc no me guanyo. Vés-hi. Toma, 40 cèntims. Hòstia. A xupar. Ara és la partida calentada, tu. A xupar, loco. No, aquest se'n va. Hòstia, Ivan, eh? Toma, color. Oh! Puja-li. All-in. Passaré, dissimulat. Bueno, ara ja que se pensi que té cosa. All-in. All-in. Ara hi som. Vinga, Castle Monkey. Vinga, xupar-la. Guapeta. A xupar-la. Aquesta sí, mira. 3 euros, loco. Hem tingut una partida bona, tio. Eres aquí tu des, eh? Sí, veus? Jo ho he dit. Vols que pagui jo? Hem jugat molt bé, Han esperat 3 que se confiés. Han esperat fins que se confiés i després... És bé que... Tapa-tapa. Està bé aquesta. No se l'esperava el Castle Monkey, eh? No, tinc una cama més. Ha ficat 2 euros més, està tot picat, eh? Ah, hòstia, per ficar més. En Castle Monkey, que sí. Avui li reinaven aquest, ja t'ho dic. Sí, aquest mesquí... És molt flac, eh? L'hem explicat en un minut. No, però. Sí, aquest... Mira, ara guanyo, però aquest s'anarà calent a casa, avui. Aquest està jugant en sa cartera de sa seva mare, d'amagades, sí. I sa mare avui veurà, hòstia, 50 euros, loco. De Poker Stars. I menys mal que no juga encara a cara, perquè si no li faria una sonrisita que m'obria, tu. Li faria l'uet. Hòstia, què tenia, mare? Un panda, hòstia, aquest. Hòstia, vaya castany. Un panda, aquest. Menys mal que no me coneixes, panda. Què faig, tio? M'ha posat 20 cèntims. Fully. Crec que sí, no? Vés-hi. Tio, però poden tenir-ho tot... No hi vaig, em cal. No! Aquesta molt mal assumpte, tio. No. És bé, ara un... Bueno, 10 i cul. No, s'ha cagat. Tio. No m'inspira gent de confiança. Aquest. Però què pots perdre aquí? Un color podria ser. Hi ha color. No què sé. Teníem, però? Crec que m'ho guanyava. Cai jota. Hòsties. Vaya castanya. Nosaltres? No, un as. Els que heu guanyat. Ara tenim, tenim una bona castanya. Ells tenien doble, però... Ah, vale, sí, hem perdut. Que hi vagin. Porfa. Aquesta és bona. Si me fan olint, me calé. Hòstia, no, té el gust de la cervesa. Diferent. Sí. Okay. Ara no hi anirà, tio, que tinc això de loco. Quin rates, tio. I va. Uf. I no me toca res. Però ahir he anat amb un 7. Probablement no. No. De doble. Una més i color, però no tenim res. Ara fa tot sorpresa. Un color. Míralo. No he posat res. Que posi. Puja-li 20. Oh! Puja-li. Li puja un poc o li foto l'in ja? Jo crec que l'in no t'anirà, no? 57. Que se cagui. Vamos! Mira, igual l'in t'anava, eh? Mira. Chato! Xupala! Making money, eh? Ei! Tinc molta sort, que no he tocat dos colors amb bas.
Que és el millor que pots tenir. Ja, sí, que va sort segur. Han jugat seguríssim. Han jugat seguríssim. Ja era emoció. Dos partides han guanyat. Ja no era abans si guany, era abans si li puc treure molt de doblers, que sé que guany. Ojito que m'apir i hem guanyat i punto. Me va. Si mostres, si mostres tanguita, li dono. Però que faci més streams, que si no, no s'ho guanya. Clar, és que ara t'he vist descansant. Ja, ja, me sap greu, he estat molt d'estona de parón i... Ojo! Buas! Vale, i com s'apira d'aquí? Lobby. Lobby. Si no, a dos mans. Uf, jo no sé si estic preparat. Estoy listo. Però una cosa... És que tinc quasi color aquí. Aquí és 1.500, He posat un euro d'entrada. Ah, vale. És que ara aquí tinc són dos. Fitxes, aquí són fitxes. Sí, això és un torneo com antes. Què faig? Me'n vaig i ja està, a xupar-la. Aquesta aguanta... Aposta-li. Ara dos mares, és que no d'un... Ja és molt camp de dona, Jo t'ho dic ja. M'han apostat molt. És que si toco un corazón... Clar. Però tampoc és segur, Els altres poden tenir un corazón amb més cosa... Igual ardeu. Sí, fu. Això és un xandeu ja. Igual, a 4 cèntims. Tio, ara perdem... Míralo. Jota... Ens guanyen amb un as, només. Només. Amb un as. Pas. Hòstia. El que puja-li. Fota-li. 2 cèntims. 2 cèntims, bueno, mira. És que ara perdem tot antes d'anar amb un nos, tio. És l'última jugada. Mira, all in. Li fot? Fota-li una link, coño. Fota-li, coño. Ahí estamos. A chupar-la. Tu paga ya. No! Bueno, m'han quedat positius igual, tu. M'han anat corregint. Era un ciclao. No? Adiós. Que tinc bones cartes. Com em vaig? Un quadre està 10 euros. No, ara tot el cul. A veure, dic un viatge futbolista. No ir. Com em vaig? Aquí em porto 1 euro. Puta quadre. Ha estat tu, Tita. Jo estic positiu, Hi ha que jugar-s'ho. Aquesta és important. Li haguessin tret 1,5 euros a casa. Sí. I més, perquè era un d'un... No, li jugaven a que Salte tingués una carta, només. Mala sort, també, suport, no? Cap. Bona. Puja-li ara, puja-li. No hi ha cap color igual, no hi ha cap carta igual. Puja-li 100. Aquí tenim bon spot. Aquí, vaja. Sí. Ojalá que esta falli o lino, Reis. Jo me caliento ara mateix. Bote. Sí, està bé. Castanya. Està bé. Li foc castanya o no? En Little Gypsy. Sí. És un gitano, Little Gypsy. Hòstia. Hola. M'estranya que posi d'un... Olin. No, hòstia. Per carta alta. No m'ho puc creure, tio. S'ha fet curt aquesta. Quina calentada. Va. Sempre que m'acalenta així m'aguanyo. És impressionant. Va. He de jugar més tranquil. Tenim el mateix que quan t'he començat a jugar.